¿Ya dicen o no dicen? La cámara se batería. Jo soc Naviolant. Aquesta terra valenciana és per mi Naviolant estimada. És l'olor de tarongina que denota la directa, que m'embriaga i em desperta el sentiment de trobar-me en la terra anhelada. Jo, el vostre rei conqueridor, faré d'aquestes terres valencianes un regne lliure i acollidor perquè moros i cristians visquem units com a germans.